Doncs anem a parlar amb la Laura Romero, Yarel Amor. Molt bona nit, què tal? Bona nit. Com estem? Molt bé. Bé? Va, com comences amb la cançó? Com és que cantes? Bueno, això va venir de fa molts anys ja. I, bueno, a veure, quan jo estava casada i després ja començava a tenir ganes de cantar. Després van passar coses, em vaig divorciar, i van passar moltes més coses encara, i m'ha ajudat molt a portar els problemes que he anat tingut al llarg de la meva vida, m'ha ajudat molt la música, i finalment he seguit tirant endavant les cançons perquè m'agraden molt, m'acompanyen molt, i ho vaig fent com puc, perquè m'agradaria dedicar-m'hi, però em costa molt i estic aquí intentant buscar-me el meu lloc. Molt bé. També curiós que no vingui de ben jove, això, diguéssim, no? Vull dir que t'hi posis ja més avançat en el temps. Mira, amb la música vaig començar que tenia uns 41, 42, sí. I ara cantes... I de llavors fins ara he anat fent, he deixat, he tornat a reprendre, he tornat a deixar... Però clar, t'hi has de dedicar bastant temps pel que dic, perquè t'hi poses o t'hi deixes de posar, però vull dir, és sacrifici, no? Sí, això sí. Tot el que he anat fent ho tinc. I ara cantes en el Terrassa Vibra? Sí, el Terrassa Vibra. Vaig descobrir que hi havia el Terrassa Vibra, perquè jo buscava un lloc, dic, a veure, això de cantar a vegades si ho fas a casa també, perquè tinc altaveu i tal, però esclar, els veïns i tal, i no acabes de cantar bé, perquè no treus la veu bé, perquè si et senten, fa soroll i no sé què, i després buscava locals de lloguer. També són una mica cars i també em costava, dic, bueno... Estaves a donar les jam sessions de l'Inatòria? Sí, a les jam sessions també hi vaig, i després vaig descobrir això del Terrassa Vibra i dic, doncs mira, vaig al carrer i ja està. Quin tipus de cançó fas? Faig, cançó molt popular de covers, de pop-rock, balades, boleros, cançons infantils, ranxeres, també m'atreveixo... Però això... Dels anys 60, 70, 80, 90, cançons les més conegudes, el que més... Vale, però cançons que tu ja coneixes de per si, no? Sí. O sigui, a l'hora de seleccionar-ho és fàcil per tu, no? És que descobreixes una cançó i dius, vinga, va, provarem aquesta. Són algunes que ja has cantat alguna altra vegada. Són cançons que les he sentit sempre, que les he escoltat, que sempre m'han agradat i m'han acompanyat a la meva vida, no? Hi ha alguna cançó que versionis que t'encanti cantar i que sempre que pots la treus a lluir? Ostres... No, ara et posen un compromís? No, a veure si t'haguessis de quedar amb una. Ostres, no m'he plantejat mai, la veritat. O pel Terrassa Vibra, quina sí o sí cantaries? Bueno, el Terrassa Vibra, saps quina m'agrada molt? Quan primer començo una molt tranquil·leta per escalfar una mica la veu, que seria del Jaume Sisa, Qualsevol nit per sortir el sol. Però la que és per escalfar una mica la veu. Però després el que m'agrada és cantar, per exemple, dels Pets, el Bon dia. Mítica. És com donar el bon dia a la gent, ja que estic allà al carrer. Quan ja la veu està escalfada, aquí estic, no? El bon dia a la gent, i la gent reacciona, els agrada aquesta cançó. És com donar el bon dia a la gent, perquè, vinc aquí a cantar-vos, bon dia. Bon rotllete. Sí. I també vas escriure un llibre, Gemelo Solitario. Sí. Com sorgeix la idea i de què parla aquest llibre? Aquest llibre parla del meu canvi de sexe, evidentment, que va ser quan em vaig divorciar, i, aquest llibre em va ajudar molt a portar aquesta història. Vull dir, quan vaig fer el canvi, durant el canvi que feia, doncs vaig anar escrivint aquest llibre, que em va servir moltíssim. En el llibre explico com començo a sentir-me de tenir aquest canvi, tot el procés, tot el que vaig passar a la família, el divorci amb els nens i tot, fins a l'operació i tot, que també hi ha fotos al llibre de l'operació. I, és un fenomen això del Gemelo Solitario, perquè
Bueno, s'hauria de llegir el llibre, no? Bueno, clar, exacte. Ja. També Però, tens bueno, raó. el meu canvi de sexe va venir pel tema aquest del gemelo solitario. I aleshores en el llibre ho explico. I si algú vol llegir, on el pot trobar, aquest Estan llibre? a l'Amazon. A l'Amazon. I si l'agafa d'aquests electrònics, com es diu això, Kindle o no Sí, sé... el Kindle, no? És? Sí, El Kindle, està... el Kindle. Kindle. Em sembla que no val ni €1, perquè el vaig posar... Sí. És com que regalo la informació i... I suposo que mentre el feies, clar, et remou molt, o sigui, el procés de creació realment, tot i que fos una cosa que tu vivies en primera persona, suposo que remou molt, però te l'has rellegit un cop publicat? Sí, ara fa molt que no me l'he rellegit, però sí que ho he fet, sí. I quina era la sensació quan te'l rellegies? De quan no estàs dins del procés creatiu i estàs més pendent de com quedarà això, com ho explico tal, sinó ja de manera relaxada a gaudir-lo. Pues jo, l'última vegada que vaig llegir, em vaig pensar, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, i el valor per escriure també, perquè, esclar, algú m'ho ha dit i tot, diu t'obres molt, Diu, en el llibre, diu, és una cosa molt transparent. Bueno, però també pot ajudar molt Sí, a mi m'ha ajudat molt. gent. Bueno, a la gent que ho llegeixi també Clar, els clar. ajudarà, evidentment. A qui li Clar. cridi l'atenció a això dels bessons, pensa que els bessons és un fenomen que molta gent ho pateix i no ho saben. Gemelo solitario, és Sí. com se'l bateja. Mira, el gemelo solitario, en el meu cas, és un gemelo evanescente, que és quan la mare queda embarassada, diguem, abans dels 3 mesos, un dels dos fetus desapareix. O sigui, és reabsorbit per l'útere i queda l'altre. És com un sistema de supervivència, o digue-li com vulguis, perquè no mori la mare o mori l'altre nen o el que sigui. I passa molt quan són 7 o 5 o 4, aquestes coses solen passar. En aquells anys, aquestes coses, el que passava és que no hi havia la tecnologia que hi ha ara això de l'ecografia i totes aquestes coses, i no podíem veure aquestes coses. I a vegades el que passava és que quan la comadrona donaven a llum, treien algú que veien alguna raro, no deien res i ho llançaven. I, esclar, això era la mare no sabia res i ja està. Que xungo. Sí, no, en el llibre l'explico. I dono també informació d'altres llibres que a mi m'han ajudat. I algú t'ha dit que gràcies al teu llibre l'ha ajudat amb alguna cosa? Algú t'ho ha manifestat? T'ha arribat? Sí, una vegada, però un va dir, me ha ayudado mucho tu libro y me alegro mucho de que hayas escrito esto, que me ha ayudado mucho y me ha servido mucho. I jo... Pues per això val la pena. Home, clar que sí, clar que sí. I a part de cantar, de feina, ets camionera. Ah, sí. I com compagines aquestes dues feines, la de cantar i la de camionera? I clar, m'imagino també que sent dona ara en un món d'homes, perquè normalment, oi, camioneres... Bueno, ara hi ha moltes més, ja se'n comencen a veure moltes. Està bé. Millor, clar que sí. Ja era hora. I abans, tornant a la part més artística, abans has parlat de covers. Tens algun tema propi? Et planteges escriure temes propis? Tinc lletres, però el que passa que per fer la música vaig intentar-ho i tal, però no tinc recursos econòmics i és que em costa. Ja. Però sí que tinc lletres, sí. Però vull dir, no tens previst que surtin a curt termini, no tens pensat? A curt no. A curt estan allà al tinter. Hem de dir que el Cristóbal Castro, que va fer una exposició, el fotògraf, va fer una exposició que es deia Terrassa Orgullosa i sorties en una de les fotos. Com et trobes dins del col·lectiu? Bé. Mira, m'és igual aquest col·lectiu que està en el que no és aquest col·lectiu, que ja on sigui, estic bé tot arreu. I era com us ho va proposar el Cristóbal per sortir? Mira, jo estava cantant a la Torre del Palau i es veu que un veí em sentia i va baixar i em va venir i jo em pensava que em venia a renyar, dic, potser que canto massa alt o algú. Diu, no, és que tinc un amic que és fotògraf i està fent aquest treball i tal,
i a veure si volies participar. Dic, bueno, doncs va, sí, vinga. I em va trucar el Cristóbal i vam quedar i em va fer les fotos. I després vam anar aquí al Centre Cultural, que ara es diu... La Factoria Cultural. La Factoria, sí. I bueno, va posar allà l'exposició i em vaig veure allà amb una foto, em va fer una mica vergonya, m'amagava per allà, perquè la gent anava mirant. Però tu vius a la presentació. Jo estava amb una foto, sí, em va exposar allà. Com era la foto? Era cantant? Sí. Va posar cantant? Sí. I ara quins projectes tens així de futur? O sigui... Estic intentant a veure si em surt algun bolo, que ara m'estic preparant perquè tinc els repertoris aquests dels infantil, balades, boleros, pop rock, i ara tinc ja els vestuaris també, perquè vull fer-ho ben fet. Estic preparant uns vídeos i tal, i una pàgina web, i vull intentar fer alguna cosa. Perquè aquests bolos serien, per exemple, bolos a sales o serien també bolos privats? O sigui, privats i sales, sí, privats. Més aviat vaig dir per privats. Festes infantils, hotels, sí. Abans deies que costava trobar el moment per assajar i ni locals d'assaig, i merda, els veïns no els vull molestar. Clar, deus passar moltes hores al camió. Al camió he cantat. Això t'anava a dir. És on assagem, no? M'emportava fins al bafle i tot. Hosti, tu. I a ple pulmó allà, i allà sí que ho donaves tot. A més, el que és la caixa del camió té una reverb fantàstica, Allò ho buides i pots fer allà. Allò és com si fos una cabina de gravació. Que bo. Mira, tu potser... Ara m'ha vingut i dic, no cal. No, que té bon so, Ni que sigui el camió aparcat, tu. Sí, jo a les àrees... perquè jo sobretot quan feia ruta internacional, que passava la setmana fora de casa, tornava a casa una o dues vegades al mes quan feia internacional. Quin és el lloc on has anat més lluny? Ara ja per curiositat. Per tota Europa. Amsterdam. La ruta més llarga que feia era d'Amsterdam fins allà a Anglaterra, però aquí a Gibraltar, el tros aquell que és Anglaterra. Quina de quilòmetres? Feia aquesta ruta, passava per França, millor deixava un palet, m'anava cap a Irún, perquè entrava per allà pel País Basc, allà deixava 3 o 4 palets més, i la resta cap allà a l'Anglaterra, i després tornava cap allà. He estat a Itàlia també, a Alemanya... I tu anar cantant per tot arreu, I per tot Espanya. Anar portant la música pel món. M'ha ajudat moltíssim. El bon dia. Qui vulgui saber més de Yare l'Amor o de la Laura, quines xarxes socials té que anar a buscar? El TikTok és un més... Que et vulgui seguir, perquè aprofitem per fer seguidors. El TikTok. TikTok i Yare l'Amor. Sí, Yare l'Amor. I després també hi ha el YouTube, l'Instagram i el Facebook. Molt bé. Doncs t'animem a continuar amb la música i que quan tinguis algun concert ens ho facis saber i en farem promo des de la nit estèrica. Molt bé. Moltes gràcies per acompanyar-nos, Laura, aquesta nit. Gràcies a vosaltres. Vinga, va, els carrers de Terrassa amb la Clàudia Paller. Corren pels carrers, corren paraules... A veure, hem de dir que el dimarts va ser l'aniversari. Sí! No, la feliciteu? No. Perdona. Calla, que et mates a l'audiència, tia. No la feliciteu perquè... I ara us ho explico. Esther, explica-ho tu. Esther, explica-ho. Hem de recordar que la Clàudia també col·labora en un programa de flashback que es diu El matí i la mare que el va parir. Molt pitjor que el nostre. No té res a veure. I va portar